La festa de Sant Jordi és una diada celebrada amb molta il·lusió i alegria a l'Urgell i arreu de Catalunya. Es tracta de celebrar la festa de Sant Patró i recordar aquesta tradició basada en l'amor i la cultura. A més, el 23 d'abril és el Dia Mundial del Llibre promogut per la UNESCO el 1995. És per això que, en aquest dia, a més de l'intercanvi de roses, regalar llibres és la manera de commemorar una de les tradicions més arrelades a la cultura catalana. A Tàrrega, el dia de Sant Jordi és sinònim d'alegria i felicitat a tota la ciutat. També és una oportunitat per conèixer gent nova. La lectura és a tot arreu, fins i tot a la plaça Major, davant de l'Ajuntament, on l'alcaldessa es presta a l'exercici.